El 15 i 16 de maig es va celebrar al Port de Badalona el Campionat de Catalunya de la classe 1 metre internacional de vela radiocontrolada. El Club de Vela Badalona celebra avui el Campionat de Catalunya de classe 1 metre de radiocontrol. Hem tingut uns dies esplèndids, tant ahir com avui. Hem tingut força públic. Hem intentat retransmetre la regata i això fa que la gent que està de públic ho entengui una mica millor. Aquesta disciplina està reconeguda per la Federació Catalana de Vela des del 1985 i és l'única classe de vela on el regatista no tripula el seu vaixell, sinó que orienta l'embarcació a través d'un comandament a distància. El barco, al funcionament, porta una bateria per fer anar els dos servos, un servo que controla les veles i un servo que controla el timó. Un cop en regata, un cop el barco està a l'aigua, no es poden fer reglatges. Els reglatges s'han de fer tots amb el barco a terra. Bàsicament, una de les diferències amb el barco gran i és que, bueno, has de mirar el camp, decidir el trimat que faràs per la següent prova i jugar-te-la i tirar el barco a l'aigua. Cada regata dura entre 10 i 15 minuts, cosa que té certs avantatges respecte a la vela tripulada. Normalment podem arribar a fer 16 regates, però 10-12 és el més normal. I llavors, bueno, doncs si t'agrada fer regates, doncs tens l'ocasió, són molt intenses, i només duran 10-15 minutets, però en fas moltes, i també és una diversió afegida. Les regates de vela radiocontrolada tenen tots els ingredients teòrics, tècnics i tàctics de les regates de vela tripulada. I aquesta classe cada cop està acollint més practicants provenents de mons ben diferents. Jo vinc del món del radiocontrol. Vaig començar de molt jove amb els avions radiocontrolats i realment disfruto molt perquè és una classe monotipo. Tots els barcos són exactament iguals i això és molt important. Algun dels participants del campionat s'iniciava per primer cop en la vela radiocontrol i ho feia amb prou traça. Bueno, és la primera vegada que competeixo. He navegat 3 dies i el quart dia estava aquí apuntat al campionat de Catalunya. Ahir el primer dia em va anar fatal, perquè bueno, a part d'anar últim, doncs, bueno, molt content. I llavors avui doncs, ja he fet un quart, he fet un sisè i he anat millorant les places. I això doncs, és molt maco i és divertit, no? Durant la jornada de dissabte es van poder fer 10 mànegues amb vent de garbí. Ernest Rodas va fer 2 primers consecutius, mentre que Oriol Forn va assolir 6 primers llocs, seguit de prop per Juanjo Pedemonte amb 2 primers. Diumenge es van fer 11 mànegues amb un vent de llevant i amb algunes rolades que van propiciar molts canvis de posició. Oriol Forn es va consolidar amb 10 primers, menys en l'última prova, que la va guanyar Ernest Rodas. El regatista del Club Vela Badalona, Oriol Forn, es va proclamar campió absolut per segon any consecutiu, després d'haver liderat clarament tot el campionat. Ernest Rodas i Juanjo Pedemonte el van seguir en segon i tercer lloc, respectivament. Oh, molt bé, el campionat ha estat força bé, l'organització i tot, un 10, els jutges i tot, i el camp de regates ha estat molt bé, molt, molt bé, molt, molt content.